està clar que l'acció de govern d'aquests darrers 4 anys ha estat una acció de govern completament pensant en les persones. Jo crec que seria bo destacar-ho perquè d'alguna manera el que s'ha intentat fer és donar resposta a la demanda social tenint en compte que les persones per aquest govern han estat la prioritat. En quins aspectes? Doncs en els més bàsics, en la salut, en l'educació, en el treball i en el lloc on viuen, amb el tema de la llei de barris i tot el que comporta. D'aquesta manera, doncs, aquí en concret a Vendrell, a la capital de la comarca, doncs es pot destacar, per exemple, la reforma i l'ampliació en el parc de bombers, que es van invertir quasi 1.300.000 euros, en l'estació central d'autobusos, pel tema del transport, 250.000 euros, el nou edifici, el Palau de Justícia d'aquí del partit judicial, quasi bé 13.000 euros. 13 milions. Perdó, 13 milions d'euros. Al nivell d'escoles trobem el CEIP de Comarruga, el Pla de Mar, en quasi bé 3 milions d'euros, el nou Institut del Vendrell, de l'IES Mediterrània, amb 4.300.000. Per altra banda, també s'ha dedicat, pel tema del sanejament d'aigües, l'estació depuradora d'aigües residuals, l'EDAR, amb 2.500.000.